La Covid-19 ha provocat un terrabastall al nostre sistema sanitari, el nostre, el mundial. El que ens pensàvem, no?, que era una afectació pneumològica que va tenint conseqüències en la nostra manera de relacionar-nos, en la nostra manera de viure. I sobretot ens ha suposat prendre una decisió molt clau a l'hora de el que és essencial. Davant d'això, el món ha hagut de respondre a la pregunta: és essencial la interrupció voluntària a l'embaràs? Organismes com la ONU ho van tenir clar i des d'un primer moment van situar d'essencial tot el que és l'atenció a la salut sexual i reproductiva i situar-ho en el mateix nivell com seria, per exemple, la seguretat alimentària. Però què ha passat a la pràctica? Un dels països, una de les grans potències mundials, els Estats Units, va vetar l'accés a l'avortament a 13 dels seus estats. Una dona de Texas es va llevar un bon dia i en els 600.000 quilòmetres de superfície que té el seu estat, les clíniques que practiquen avorts estaven totes tancades, condemnant aquesta dona a fer centenars o milers de quilòmetres per anar a l'estat següent i pagar-se una interrupció voluntària a l'embaràs. Com sabem, aquestes restriccions de l'accés a l'avortament no acaben fent que aquesta dona no avorti. El que acaben fent és que aquestes dones se situïn en avortaments insegurs, en avortaments clandestins que posen en risc la seva vida i el que acaben fent és marmant la salut de les dones. I als Estats Units estem parlant d'un país on l'avortament era legal, previ a la pandèmia. Si ens situem ja a un país on l'avortament no era il·legal i era il·legal sota tots els supòsits, i no parlem de Nigèria ni parlem d'Afganistan, no, parlarem d'Andorra, el país d'aquí al costat. Què ha passat amb les andorranes? Les andorranes, durant la pandèmia, van tenir restricció de moviment i tancament de fronteres. Per tant, ja no podien venir a Catalunya. És a dir, hem estat condemnant a totes aquestes zones també altre cop avortaments insegurs o a problemes a l'hora de la mobilitat. I els Estats Units d'Amèrica és un país on, previ a la pandèmia, era legal avortar. Però si ens situem en un país on no ho era, un país on és il·legal avortar sota cap supòsit. Podríem parlar de Nigèria, podríem parlar d'Afganistan, però podríem parlar també d'Andorra, el país d'aquí al costat, el país dels Pirineus. Les andorranes, per avortar de forma segura i per exercir la seva llibertat, el seu dret al seu propi cos, han de creuar la frontera i anar a un altre país, perquè en el seu país no poden. Què ha passat, doncs, durant la pandèmia? Quan les restriccions de mobilitat eren màximes i hi havia tancament de les fronteres. Segurament les andorranes també s'han hagut d'enfrontar a avortaments clandestins. A Catalunya, a casa nostra, s'ha intentat mantenir com a essencial la interrupció voluntària a l'embaràs. És cert que des del bon principi, des del primer moment, es va fer una resolució que el que feia era que la primera visita que fèiem per un avortament pogués fer de forma telemàtica. Per fer un avortament a Catalunya necessitem 2 visites. Una primera que és més d'informació, de caire d'acollida de la dona i una segona visita on s'efectua l'avortament. Aquesta primera visita vam poder fer-la de forma telemàtica i això ens ha ajudat a que l'accés a l'avortament no estigui restringit en cap cas. El tema és que previ a la pandèmia ja hi havia certs temes que calia continuar treballant per garantir l'accés a l'aire. Estem parlant, per exemple, d'una dona de l'Alta Ribagorça, d'una dona del Pallars o d'una dona inclús de Lleida Capital. Totes aquestes dones, si volen fer-se un avortament quirúrgic, han de creuar també centenars de quilòmetres i venir a Barcelona, Girona o Tarragona a efectuar-se'l. En molts casos no suposa un entrebanc molt gran, però per dones que igual no tenen vehicle propi, noies igual molt joves, o si ens situem en el moment de la pandèmia, realment ha estat exposar les dones a una exposició més gran al virus. Per altra banda, en el moment en el que ens situem ara, la gran pregunta que ens faríem seria si les dones Covid, els drets i l'accés a l'avortament per les dones que han tingut el Covid. Estem demorant per salut pública, però també ens hauríem de plantejar i s'haurien de prendre accions valentes i contundents que segurament no tots els casos ens podem esperar. No totes les IVE són prorrogables. Algunes dones sí, però algunes dones necessitaran que la interrupció voluntària de l'embaràs se li efectuï de forma ràpida. I en aquest moment estem en aquest debat.